L'ofici de rajoler. Sou la verge de la terra, sou la verge de la mar. Ens han anomenat taulers, terrers i rajolers, però tots hem fet sempre la mateixa feina, obrar peces de terrissa per vestir les llars. Exercíem l'ofici de l'aire lliure, de sol a sol. En dies freds es llavissàvem les terres d'argila de Vallmorena amb pics i magalls i l'apilàvem amb xapos. En dies calorosos, a cabassos, carregàvem la terra roja en carros de trabuc tirats per matxos i la portàvem als forns d'obra de la Fornaca, del Veïnat d'en Perera i de Mas Vidal, on l'escampàvem a l'era i l'afinàvem. Primer, desfent els terrossos amb un martell i després aixafant-la amb un rodet de pedra. Ben fina, la remullàvem amb aigua dins una bassa per enllotar-la i pastar-la. En dèiem anar a pastar fang. Amassat el fang, el portàvem a l'era amb carretons on omplíem a mà un motllo de fusta. L'allisàvem, trèiem el motllo i apa, tornem-hi. Deixàvem les peces exposades al sol i a mitja secar les picàvem per aplanar-les i escairar-les, per seguidament apilar-les en plec de llibre o en espiga sota el porxo, obert als quatre vents, perquè s'acabessin de secar. Mentretant, aterrassàvem el forn amb feixines i costals portats pels bosqueters, esperant que tinguéssim prou peces per enfornar. Encès el forn, la cuita durava una setmana. Ens diem comes, finet, boatella, samon, gasull, xifra, sala, puig. I amb les nostres mans i l'ajuda de terra, aigua, aire i foc, hem obrat els totxos, els maons, les teules i els pitxolins, les rajoles, les toves i els cairons que cobreixen els terres, parets i teulades dels masos i cases de cos de Vilassar. Avui, a només uns quants, us deu quedar el record de la societat dels rajolers, el nostre lloc de trobada i esbarjo, sota el patronatge de Nostra Senyora del Carme.